A mitjans de setembre, les arres de la cooperativa Mel de Múria i els seus milers i milers d'abelles fan la transhumància cap al Perelló, a la recerca de l'eterna primavera, després de la seva estada al Pirineu. El Bruc i el Romaní estan en un moment espectacular i les abelles no paren de treballar. La família Múria del Perelló porta 6 generacions treballant en l'ofici d'artesà d'extracció de la mel. Des de 1810, les abelles per a ells són com de la família. Això sí, partint de la mel, han creat tot un conjunt de productes derivats molt saludables. Envoltades d'abelles entre la por i l'emoció, hem descobert que a cada rusc hi viuen entre 10.000 i 20.000 abelles i que la cooperativa Mel de Múria tenen unes 2.000 arres, 800 d'elles ecològiques. De fet, són la primera productora de mel ecològica del país. La meitat de la mel de Múria s'exporta. Per això etiqueten en català, castellà, anglès, francès i fins i tot en àrab. Doncs en aquest programa que dediquem a les cooperatives que tenen productes per a vendre a agrobotigues.cat, avui estem vivint una gran aventura, almenys per nosaltres ho és, però una persona experta en el món de les abelles, com és en Rafael Múria, forma part de la seva quotidianitat veure's rodejat d'abelles i veure com es produeix la mel. Però per nosaltres, Rafael, li asseguro, ha estat una gran aventura aquesta que estem vivint avui. Rafael, crec que és de rigor. Vostè és el president de la cooperativa Mel de Múria, però hem de dir que és tota una família la que hi ha al darrere, una família que, si no m'equivoco, porta 6 generacions treballant amb la mel. Sí, sí, són 6 generacions de família que estem treballant en el que és el món de la mel. I la veritat que cada generació estem fent més coses diferents, i estic segur que les generacions meves antigues siguin molt contents de la feina que estem fent. De fet, les abelles és com si formessin part de la família Múria, no? Sí, és el nostre ganado, és el nostre bestiar. Un té vaques, l'altre pot tindre tocinos, doncs nosaltres tenim abelles, i les abelles, les coses bones que fan és que també treballen per la natura, per la polinització dels arbres, treballen pels pagesos, i això és molt important, et sentes encara més a gust a la feina que fas. I tant que sí. Tot i que l'extracció de la mel o l'envasat intervé alguna màquina, pel que hem vist, continua sent un procés molt, molt artesanal, molt com s'ha fet tota la vida, Sí, perquè tot se treballa en fred, el que sí que fan les màquines és avançar el treball que faríem bastant manual, però bé, el meu iaio ho feia manual, el meu pare ho feia manual. L'únic que fem és posar una mica de màquines, però sempre treballant en fred, perquè el més important que és per a la cooperativa és la qualitat. I la qualitat no es pot tocar. Llavors, clar, la qualitat o els premis que tenim otorgats, doncs clar, ens fan ser molt puristes en aquest cas. Molt bé. De quantes arnes o ruscos estaríem parlant ara mateix quan parlem de mel de Múria? Que no només n'hi ha en el Perelló. Un cop a l'any, ens ho pot explicar, sisplau, es fa la transhumància també de les abelles, Sí, exactament. Nosaltres tenim unes 2.000 arnes. Comptem que una arna té a ple hivern té unes 20.000 abelles, i pot arribar a la primavera a unes 80.000 abelles per arna. Fixa't tu, multiplicat per 2.000. I nosaltres el que fem és la transhumància. A vegades quan diem transhumància, amb bestiar és més fàcil, no? Les ovelles van a la muntanya o les vaques, no? Però nosaltres també, nosaltres agafem les arnes que estan quan arriba la nit, els carreguem els nostres vehicles i els transportem en busca d'una altra primavera. O sigui, nosaltres seguim les primaveres infinites, no? Comença la primavera, comença per nosaltres a l'Ametller, i s'acaba amb la tardor, a l'octubre, en un bruc, que l'altre diem cepell, i si tot va bé, seguirem moltes flors, el romaní, la farigola, la mel de taronger, moltes flors fins que arribarem a això. Comencem al febrer i acabarem normalment a l'octubre. El producte més important seria la mel, a partir de la mel, qui no coneix el pol·len de les flors, o el propòlis, en sona, però sí, el propòlis és un antibiòtic natural. I tant. La simple cera que traiem de les abelles. Són productes que no té la importància que té la mel, però sí que ajuden dins el que és les parafarmàcies, aquells llocs que ens ajuden a viure millor, no? Aquests productes els trobem a l'agrobotiga física, que la tenim just aquí baix, que a més a més no tanca els migdies, i que té un servei 24 hores. Això sí que és currar-s'ho, Rafael? Això és molt maco. Som la primera cooperativa d'Espanya que tenim això i ens sentim molt orgullosos
de que la gent a qualsevol hora pugui comprar els nostres productes. I tant que sí. Però no és l'únic lloc on els podem trobar. Els podem trobar a agrobotigues.cat, amb un clic, els tenim comprats a la cistella i a casa, però crec que també doncs, una bona part va a l'exportació i potser en altres punts del país també trobaríem sí, mel i altres productes de Moria. Exactament, i també a les cooperatives agrícoles, a tot el que són les agrobotigues dins la cooperativa, doncs moltes tenen els nostres productes perquè la gent pugui gaudir. I com no, també intentar vendre l'exportació, que és un punt també molt important dins del que és la cooperativa. Quin diria que és el país que més consumeix mel de Múria o per quins països us ens estem movent, més o menys? Home, per proximitat diríem que és França, no? França. Perquè França la tenim aquí, els francesos saben molt del que és el consum de mel i llavors tenim un parell, però és que podem arribar fins a Alemanya, Anglaterra o inclús una de les nostres ventes principals és tot el que és l'Arabi Saudí. Ah. Vull dir, els àrabs sabem que els agrada molt les coses dolces, que consumeixen molta mel. Consumeixen molts quilos de mel l'any. Sí, consumeixen molta mel. I nosaltres pues, tenim algun distribuïdor per la zona que ens ajuda molt a que això pugui tirar endavant. Perquè nosaltres el que hem dit és fer transhumància. Per exemple, nosaltres aquí la primera flor que ve és el romaní. I el romaní fem una escala que podem arribar fins al Pallars Sobirà, fins a Tren podem arribar fins allà. Però després podem anar en busca de la farigola. Què vol dir anar a busca d'una flor? Si quan tu arribes a un romaní, hi ha uns anàlisis pol·línics que diuen que el 70% de néctar és de romaní, i ja es considera que és mel de romaní. Ah, i clar, per això sempre hi ha uns anàlisis pol·línics que es fan als laboratoris per dir-nos de quin tipus de mel estem referint. A mi m'ha agradat molt comprovar per mi mateixa que no n'hi ha prou en produir mel, amb treballar amb les abelles i vendre-la, no? Aquí s'ha fet un pas molt més endavant per donar a conèixer la cultura de tot això, sí. No? Ara mateix ens trobem, com en diríem, en un centre d'interpretació una mica del que és la mel i les abelles, correcte. No? Jo crec que cada generació de la cooperativa ha volgut fer uns passos endavant i nosaltres, a la nostra generació, hem volgut fer aquest centre d'interpretació. Per què? Perquè a vegades, quan fas una cosa així, dius, pot haver gent que diu, no? I això quin rendiment li trauràs a això? No tot s'ha de treure rendiment. Que vingui uns col·legis, que vingui gent a veure, i nosaltres ensenyar-los la cultura de l'apicultura és molt maco. I veure els nens que provin un tipus de mel i provin un altre i noten els gustos diferenciadors són molt importants. La història l'hem de tindre i s'ha d'escriure, perquè si no, ens passarà, la mel és un animal molt petit, però tots sabem que les abelles s'han de protegir, això ho sabem tots, però han de saber alguna cosa més, han de saber per què estan al món i nosaltres els hem de cuidar plenament perquè ha sigut la nostra feina tota la vida. I una pregunta, a agrobotigues.cat trobem exactament els mateixos productes que la botiga d'aquí? I tant. Sí? Podem comprar-ho tot? Podem comprar-ho tot i inclús al mateix preu. Tot igual, perquè nosaltres el que fem simplement és posar tot el que és el quilòmetre zero més a prop del consumidor. Sí. Perquè clar, vull dir, nosaltres hem de buscar que el producte que tenim aquí que el tinguin més a prop per a poder-lo consumir. Per això estem tan contents d'haver estat dins d'aquestes agrobotigues, bueno, aquests això, perquè ens ajudarà a que la gent tingui el producte més a prop. Estem molt contents d'estar dins del projecte, crec que és un pas molt important, no només per nosaltres, sinó que per la Federació de Cooperatives, per les agrobotigues, perquè ens farà estar més a prop del consumidor i que el consumidor vegi els productes que fem els pagesos o ganaders de Catalunya. Doncs ara, sap què? Ara donarem un vol per tot arreu, estarem ensenyant això en imatges, però anirem a fer una recepta de cuina. Però ens n'haurem d'anar uns quants quilòmetres més lluny, anirem a Cornudella de Montsant. A mi em sembla que hi ha alguna altra generació dels Múria que ens prepararà una recepta deliciosa, oi que sí? Sí, perquè la família a vegades se dispersa, però els gens que portem dins se'ls emporten. Clar que sí. Fa la transhumància, com les abelles. Fa la transhumància i a vegades te sorprèn i dius pues, si tu em vas dir que no, i, pues, és que sí, no? Perquè la gent se porta damunt i està molt estem molt contents de que pugui estar a la cuina i a la cuina d'altre standing com el que vosaltres veureu ara. Doncs ara hi anem. Anem al restaurant, com es diu? Els quatre molins, que ara no em sortia. Els quatre molins, molt bé. Estic segura que ens prepararan alguna recepta que mel segur que n'incorpora, eh?
I que sigui bo. I que sigui de la bona d'aquí, i tant que sí. Rafael, moltíssimes gràcies. Gràcies a vostès. Que tingui continuïtat aquest amor per les abelles, aquest amor per la producció de la mel, perquè és una feina molt tradicional que es fa per tradició, per carinyo, i perquè se sap que porta molts beneficis a la societat, la mel. És que treballar amb les abelles té un plus molt gran. I tant. Perquè treballes pel pagès, treballes per l'agricultor, treballes per tots, i a part, doncs, bueno, si tens una mica aquí que et pots sobreviure, què més bonic, quina feina més bonica, no? És una feina molt bonica, de veritat. Mai m'hauria pensat que estaria rodejada d'abelles com he estat avui, però ho he gaudit, de veritat que sí, eh? Moltíssimes, moltíssimes gràcies a vosaltres per acollir-nos com a casa. I quan vulgueu de tornar, ja ho sabeu. Doncs va, agafem el cotxe, ens anem a Cornudella, anem a veure la recepta que ens han preparat al Quatre Molins, d'acord? Moltes gràcies. I tornarem a morir, eh? I tant. I tant que tornarem. Moltíssimes gràcies, eh? Gràcies a vostès. Merci. Molt bona, soc Rafael Múria, del restaurant Quatre Molins. Com us he explicat el meu pare, estem a Cornudella del Montsant, al Priorat. I avui us farem una recepta amb mel. El que farem és, amb l'ajuda de la cavalla, farem un plat on a la base li ficarem una crema de coliflor. Per damunt hi ficarem la cavalla. L'acompanyarem de guindilla. Oliva. Ceba escabetxada al vi ranci. Uns cors de coliflor poc cuits. Ho acabem amb una crema d'all negre i per finalitzar li ficarem aquesta mel de bruc, una mel de muntanya, ens donarà aquests tocs anisats que ens ajudarà a complementar tot el plat, que tots els ingredients siguin més homogenis entre si. Doncs bé, tenim aquí la cavalla, la nostra cavalla, amb ceba, escabetxa de vi ranci, guindilla, coliflor, i el que fem que s'homogeni tot és aquí la nostra mel. Recordem, estem al restaurant Quatre Molins, una estrella Michelin, a Cornudella Montsant, Priorat. Ara podeu comprar els productes de la cooperativa Mel de Múria a través de la web agrobotigues.cat de manera ben senzilla. Mel de romaní, de taronger, d'acàcia, mil flors, farigola i moltes, moltes més. Polen, gelea real, caramels de mel, benestar que ens proporcionen les abelles i que la família Múria envasa perquè ens arribi amb totes les garanties. Les cooperatives centenàries de Falset i Marçà, al Priorat, es van unir l'any 1999 per convertir-se en una cooperativa de segon grau. Els seus vins, vermuts i olis d'oliva són molt reconeguts. L'oli es multura a Marçà i els vins de la D.O. Montsant es produeixen a Falset, en una meravellosa catedral del vi, obra modernista de l'arquitecte César Martinell, deixeble de Gaudí. A la serra del Montsant, les vinyes creixen en terrasses de les faldes de les muntanyes, en diferents terres com les llacorelles, el sauló o l'argila. Tot i que, com diu el president de la cooperativa Falset Marçà, en Ricard Rull, les han passat a tots colors, actualment la cooperativa Falset Marçà pot presumir de tenir 350 socis productors i comercialitzar 1 milió d'ampolles de vi a l'any. Exporten a 33 països, sobretot a Taiwan i Estats Units. Aquest any 2021 han baremat raïm 100% ecològic, que es convertirà en un vi excel·lent que podrem degustar a partir de l'any que ve.
En Ricard Rull té l'honor i també, com no, la satisfacció de dirigir, de presidir, la cooperativa de Falset Marçà. Una cooperativa, Ricard, que si suméssim els anys d'història ens n'aniríem a dos segles, perquè una fundada el 1912 i l'altra el 1919. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, són molts anys i que han passat moltes coses durant aquests 100 i pico d'anys. I tant que sí. Teniu la sort d'estar en un lloc on hi ha un clima i una situació privilegiada que permet collir alguns tipus de raïms que són autòctons i altres que vau plantar després, posteriorment, o que van arribar d'altres llocs, però que permeten assolir una qualitat increïble. I explica'ns una mica això i quins tipus de vins podeu arribar a produir amb aquests raïms. Aquí, les varietats autòctones de la zona és la Garnatxa i la Carinyena, que són el que s'ha cultivat tota la vida. Llavors, als anys 80 o així, van entrar doncs, noves varietats franceses, Cabernet Sauvignon, Merlot, el Xirà, però aquestes són varietats que no s'han adaptat tan bé al terreny. Potser la que s'ha adaptat millor és el Xirà. I d'aquestes, doncs, en aquests vins diferents, doncs, se fan copatges i surten aquests vins doncs, tan excel·lents. Parlem de la gamma dels vins que produïu, no? Aquí tots, no? Vi produïm, negre, rosat, blanc... Aquí fem totes les games i a part tenim els dolços i el vermut també. Tenim tres varietats de vermut, el blanc, el negre i el reserva. Llavors tenim els dolços, que és la gamma sinestèsics. Sinestèsics, no sé, sí, sí. Bueno, que s'ha fet ara fa poc, que és una verema tardana blanca, una verema tardana negra i un ranci. I aquí s'incorporarà algun més ara properament. I llavors doncs, tenim la gamma Falset, la gamma Ètim i la gamma més alta, doncs, que serien els vins de finca, i diguem-li així. El vi ranci és un vi que s'ha fet des de tota la vida i és un vi maltractat. Pobret. Sí, sí, sí. Sí, sí. Nosaltres el maltractem tot el que podem. El fem a la sol i serena, vull dir que li plogui, que li nevi, que li faigui fred, tot el que tu vulguis. I llavors el passem a la sol i serena, el passem a la bota, on s'acaba de fer, i surten aquests vins tan peculiars, no? Uh-huh. El terreny imprimeix un caràcter, no? Suposo, un sabor diferent en el vi. La mateixa varietat de vinya, amb un sauló, o amb una pissarra, o amb un panal, doncs canvia molt el seu gust. Molt bé. És molt important explicar que vosaltres teniu una DO, que és la DO Montsant, que és d'un terreny relativament petit, però en canvi la producció és molt gran sí. I molt buscada. Expliquem una mica això. La DO Montsant sorgeix als anys, sobre l'any 2000. Va ser el fruit perquè Falset estem aquí en una zona que estàvem entremig, de subzona Falset, subzona Tarragona, i, bueno, i al final se va decidir fer una DO. Se li va posar el nom de la muntanya més emblemàtica de la Clar. Comarca, que és el Montsant, i compartim la comarca amb la DO Cup Priorat. Molt bé. Per ser una DO molt jove, doncs hem assolit uns nivells de qualitat molt alta, que no en vegem res a la DO Cup Priorat, i tenim una producció, doncs la DO Cup Priorat té una producció més o menys d'uns 7 milions de botelles anuals de vi, que ja es diu, i uns 150 cellers. Déu-n'hi-do. Sí. Sí, abans comptem que aquí a la comarca teníem 20 i pico cellers, 20 i pico cooperatives, doncs ha creixut molt el número de cellers. Però la major part se consumeix aquí a Catalunya. Aquí a Catalunya. I una part més petita és la que va a l'exportació. Molt bé. Esteu immersos ara en un nou projecte del que volem parlar i que no podem tastar fins d'aquí uns mesos. Ho veurem en imatges, un raïm que és molt especial perquè és un raïm 100% ecològic, del que sortiran uns vins que estem segurs seran deliciosos. Expliqueu-nos aquest projecte. Bueno, des de la DO s'ha apostat també molt fort per el vi ecològic i la cooperativa doncs, també estem apostant, hem posat bastantes finques a per produir ecològicament i enguany hi ha alguna ja, doncs, que comença a produir. I enguany doncs, esperem per l'any que ve poder treure un vi ecològic ja, 100% molt, ecològic. Molt bé. Al començament seran poques botelles, i ja està, que anem augmentant la producció. Molt bé. Quins dels vostres vins trobem a agrobotigues.cat? Explica'ns. Bueno, tota la gamma Ètim. Tota la gamma Ètim. I sí, és la principal, és el que tenim tot així. També pots trobar el Falset. Molt bé, perfecte. Vins més aviat de la gamma, diguem-ne, de mitjana en amunt, eh? Sí. Per dir alguna cosa? Sí, sí, de mitjana en amunt. Perfecte.
I també trobem els vostres olis a agrobotigues.cat? També. Sí? També, sí, sí. Sota la marca... Cervus. Cervus i sota la marca Ètic, també? Sí. Molt bé. M'agradaria que la gent entengués que Falset Marçà esteu en investigació constant. Això m'agradaria que m'ho expliquessis. Inclús formeu part de projectes universitaris molt interessants per continuar evolucionant. Falset sempre hem estat a la punta de llança, diguéssim, no? Sempre, quan surt un projecte nou, sempre ens hi apuntem i som una cooperativa de les poques que hi ha a Catalunya que anem al davant en tots aquests projectes. Vull dir, ara estem en un procés de decisió making que afecta totes les parts de la cooperativa, des del productor de vi fins al gerent o la part més alta de la cooperativa, la junta, i així doncs, amb diversos tipus de projecte. Molt bé. I... aquest es fa amb la UOC i amb diversos catedràtics que s'hi han volgut afegir. Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Molt bé. Tot això és, vull dir, és de màxim nivell, vull dir, i veuràs que hi ha poques empreses que ho facin, aquestes coses. També hem tingut l'any passat, vam fer un reconeixement de la norma ISO. Ens van donar també, vull dir que estem en tot. També esteu en un altre projecte amb Vitec, no? Amb Vitec també, de recuperar fórmules antigues doncs, de rancis i de dolços i de vermuts, doncs vull dir, no parem. Molt bé, molt bé, molt bé. I no m'agradaria oblidar-me de fer referència, que també es pot veure a la pàgina d'agrobotigues.cat, el fet de poder fer enoturisme. Aquí hem vist un grup, ara perquè estem al setembre, la gent ha tornat a la rutina, però aquí a vegades hi ha grups molt grans, ara amb la pandèmia doncs, bueno, més controlats, sí. No? Però que poden visitar els cellers. Sí, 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 sí. En què consisteix? Mira, la cooperativa de Falset Marçà és pionera en l'enoturisme aquí a la comarca. Vam ser els primers en començar, i ara actualment ens passen 8 o 9 mil persones per aquí, per la... És molta gent, eh? És molta gent, això. Sí, és molta gent, per la comarca que som, i és molta gent. Doncs, Ricard, per acomiadar-nos una mica, mentre nosaltres hem anat parlant, hem estat veient les diferents instal·lacions, que són de les més grans que hem vist, la veritat, de la cooperativa Falset Marçà. Aquí tenim el celler cooperatiu, però també tenim doncs, allà que hi ha tota la rebuda del raïm, sí, etcètera, sí, sí, sí. El molí que està a Marçà, amb els quatre socis que produeixen l'oli, i l'agrobotiga, teniu de tot, eh? Tenim de tot i no ens falta res. I no ens falta res. El que ens falta són diners, sempre. Els pagesos això sempre se solen queixar, sempre, eh? Sempre, no, però no ens podem queixar. Fem un producte d'excel·lent qualitat, vull dir, i és això, o sigui, el client ens ho reconeix. M'agradaria acabar amb una frase que és teva, eh? Que me l'has dit abans de començar l'entrevista, a veure si la trobo per aquí. Em deies que som una cooperativa, però funcionem com una multinacional sense perdre l'esperit del que és una cooperativa. Exacte, doncs és això, és la definició de la nostra cooperativa. Vull dir, jo sempre li dic al gerent, és que portes la cooperativa com si fos una multinacional, i és la veritat, treballem com una empresa, però no deixem de ser cooperatius i tenim una labor social que fem aquí amb tots els socis. Al poble de Marçà, per exemple, no hi ha cap caixa automàtic, no hi ha cap banc... I vosaltres sou els que presteu aquests serveis. Prestem aquests serveis i doncs, ens enorgullim de ser una cooperativa. Doncs espero que siguin moltes les persones que, a part de venir aquí físicament, a veure-ho tot, a comprar els vostres productes a l'agrobotiga o al mateix celler, doncs també ho facin a través d'agrobotigues.cat, que comprin els vostres vins, els vostres olis i tots els vostres productes, Espero que sigui així, Molt bé. Val? Que és molt fàcil, que només s'ha d'entrar a la web. Només s'ha d'entrar a la web. Feu uns quants clics i escolta. I ja està. Et muntes una bodega fantàstica a casa, que sí? Sí, senyora. Doncs moltíssimes gràcies, Ricard, per rebre'ns també. M'acompanyes? Anem fins al Bridge, que ens preparin una bona recepta de cuina? Doncs anem a veure. Anem a veure? Un bon vi sempre vol un bon menjar. Home, segur que ens acompanyarà la recepta amb un bon vi. Molt bé. Seguríssim. Cap allà ens anem. Hola, bon dia. Soc el Jonathan, el cuiner del restaurant Bridge, i els hem preparat una guarnició, que és un esfèric de vi ètim de la cooperativa de Falset, i consta d'agar-agar, el vi negre i una base d'oli de girassol freda. Llavors, per començar, el que farem és introduir... ...200 mil·lilitres de vi, que el que farem és calentar-ho. Doncs introduirem al vi 2 grams de agar-agar. I ho homogenitzem amb fred.
per a que s'introdueixi bé el líquid i no ens quedin grumolls. Vale. Un cop homogenitzat, el que fem és que arrenqui el bull. D'aquesta manera, al tindre una base d'oli fred, el que fem és que instantàniament s'esferifiqui. Llavors ara, amb la cullereta aquesta, al final el resultat és aquest caviar. Per altra banda, tenim el fricandó de vedella. Nosaltres el que fem és ficar a la base del sofregit el vi ètim de la cooperativa de Falset. I bueno, és un fricandó de galta de vedella que un cop la vedella està cuita, nosaltres el llesquem i fem una base com si fos un pastís i el salsegem per dins i l'acompanyem d'una patata tofonada. Afegim una salsa de la mateixa cocció de la galta, del fricandó. Pues bueno, aquí tenim el fricandó de vedella amb puré de patata tofonat i nosaltres el maridem amb el vi de la cooperativa de Falset Ètim. I bueno, espero que els agradi. L'any que ve trobarem a agrobotigues.cat els nous vins 100% ecològics de la cooperativa Falset Marçà. Però ja hi podeu trobar els seus vins, vermuts, birrancis i olis d'oliva, tot de primeríssima qualitat i que us poden arribar a casa directes de la cooperativa en només un clic. Si sou atrevits, proveu els seus innovadors vins sinestèsics que semblen licors i van associats a diferents emocions. I si mai us ve de gust, recordeu que la cooperativa de Falset Marçà és pionera en enoturisme. Reben centenars de visites cada any. La venda de proximitat està regulada a Catalunya.